Carme, quin és el secret per arribar a 111 anys? No hi ha secret. Vas vivint un dia i l'altre dia fins que hi arribes. No cal que et cansis. Això és ser ric. Hi ha persones que són més joves i no estan com tu. Estira't, que estaràs més còmode. Com si estiguessis a l'espa. Els metges, com les infermeres, com els treballadors, tots m'han tractat molt bé i m'han cuidat molt bé i han tingut paciència, perquè els malalts tots volen paciència, perquè jo sóc infermera i també ja sé que s'ha de tenir paciència pels malalts. Dues cuixes sí, però què hi vols fer? La mare no es pensava mai arribar a 111 anys, per tant, jo tampoc pensava ser la filla de la senyora més gran de Catalunya i la segona de l'estat espanyol. Ella diu que tant és ser la primera com la desena, que la qüestió és estar bé i trobo que té tota la raó. La qüestió és estar bé i tenir salut. La mare ha estat ingressada 2 vegades a la Vall d'Hebron. La primera vegada, a 109 anys, es va trencar el fèmur, sort del seu cardiòleg i el seu metge de capçalera, que ens van dir, escolta'm, s'ha d'operar perquè si no s'opera es morirà. I aquí a Vall d'Hebron la van operar. I al cap de 2 mesos i mig ella pujava i baixava escales perquè vivíem en un segon pis sense ascensor. Per tant, la primera vegada que hem estat a la Vall d'Hebron només podem tenir paraules d'agraïment a tothom. Extraordinari hem estat aquí a la Vall d'Hebron. La segona vegada que hem estat a Vall d'Hebron va ser perquè ella va tenir una infecció a la placa del fèmur que es va trencar. Hem estat pràcticament 4 mesos aquí, ha tingut 4 intervencions perquè la infecció ha costat molt de controlar. Ara en aquests moments la té controlada i ella s'ha recuperat molt bé i la veritat és que ningú diria que una persona que ara ja té 111 anys, que va estar tants dies hospitalitzada i amb tants medicaments, doncs ara s'hagi refet d'aquesta manera. I torna a ser un èxit de Vall d'Hebron. Jo dic, és que li han salvat la vida 2 vegades. Amb una infecció bacteriana com la que tenia, si tu no estàs la sort de tenir un traumatòleg i un equip mèdic que la vigilin i que la controlin, doncs segurament tampoc se n'hagués sortit. La Carmen Noguera es una paciente muy especial para mí. La llevo tratando desde el 2022-23, ya que sufrió una fractura de fémur, una fractura en la que si no se hubiera tratado, pues posiblemente hubiera traído grandes consecuencias. Inicialmente el manejo de este tipo de pacientes pues hay que tenerlo con mucho cuidado, ya que el objetivo nuestro es de que recuperen su función, de que no tengan dolor y puedan hacer una vida relativamente normal junto a sus familiares. Entonces aquí en el Hospital Vall d'Hebron hemos tratado a Carmen, hemos hecho una osteosíntesis del fémur derecho, en la cual pues, ha podido recuperar inicialmente la función, pero posteriormente tuvimos una complicación que ha requerido varias cirugías, las cuales han sido unas cirugías muy importantes para ella. Ha pasado a través de muchas situaciones difíciles que por suerte junto a su familia hemos podido salir adelante. Actualmente Carmen se encuentra bien, se encuentra estable y puede realizar una función relativamente normal. Es un poco complicado el tema de la deambulación por el riesgo y la fragilidad que tiene, pero dentro de todo Carmen está sin dolor y tiene una vida bastante normal. Hola, soc Puri, soc infermera de la unitat del pacient fràgil traumàtic d'aquí de l'Hospital Vall d'Hebron. A la nostra unitat la mitjana d'edat de pacients sol ser entre els 80 i 90 anys, tot i que la Carme va ser una excepció, va ser la més longeva de la nostra unitat. Nosaltres treballem en un equip interdisciplinar. Això ens permet fer un abordatge més integral del pacient des de totes les seves àrees i necessitats i poder fer front a qualsevol esdeveniment advers que ens passa degut a la fractura de fèmur. En el cas de la Carme, igual que en la resta del pacient, les tasques d'infermeria sempre van dirigides al benestar del propi pacient. Ens centrem no només en la recuperació física, sinó també en la seva pròpia autocura, impliquem els cuidadors del pacient i també en la presa de decisions tant del propi pacient com dels familiars. Això ho fem sempre amb uns estàndards de qualitat
i seguretat del pacient. En el cas de la Carme va ser un repte i una responsabilitat afegida pels seus 111 anys, però va ser molt fàcil, ja que la família ens ho va posar molt fàcil i la pròpia Carme.